feliç que ets, tu. Aquí vinc a ballar mentre n'hi ha que vinc a treballar. Que m'han sortit 2 hores de classe a la setmana. Només. Amb això no et pagues ni les crispetes. Que no? En tinc per 3 mesos de festetes, concerts, convidades i crispetes. Sí, i què més? Quan te'n paguen? Què? M'estàs vacil·lant, oi? És que ni la Lady Gaga en una gira mundial guanya això. La Lady Gaga no ho sé, però un crack del crack dance com jo, i tant. Ja t'ho dic jo. Renovar-se o morir, nano! Les persones venem la nostra feina a les empreses a canvi d'una quantitat de diners, el salari. Amb aquests diners que rebem, o adquirim els béns i els serveis que produeixen les empreses, o estalviem. En el mercat de treball, el preu, en aquest cas, el salari, també s'establirà per un equilibri entre els desitjos del comprador de treball, o sigui, les empreses que volen pagar el mínim possible, i el venedor de treball, és a dir, les persones que volen cobrar el màxim possible. En funció de la força de negociació entre compradors i venedors i la quantitat de treball disponible, és a dir, la quantitat d'oferta laboral que hi hagi, el preu pactat o preu d'equilibri serà més alt o més baix. Per exemple, si una empresa busca una persona per fer una feina senzilla per a la qual no calgui gaire qualificació, trobarà en el mercat molts candidats. En aquest cas, els venedors de treball, els candidats, no tindran massa força per demanar un salari alt, ja que hi ha moltes persones disposades a fer aquella mateixa feina. En canvi, si una empresa busca una persona per fer una feina que requereix molta formació o amb unes capacitats que no tenen gaires persones, en aquest cas, el comprador, l'empresa, haurà d'estar disposada a pagar més i el poder de negociació de la persona qualificada, el venedor, serà més gran. Així doncs, més qualificació i més capacitats solen atorgar més poder de negociació i salaris més elevats. En aquest mercat, com en el de béns i serveis, hi ha una legislació laboral que regula i tutela les relacions entre treballadors i empreses. Però, de debò que algú et pot pagar res per fer el ruc? Els 3 col·les del barri. Faig tallers de clac dents pels nanos. I des que el programa surt per la tele, molt al doble. Renovar-se a morir, col·lega! O sigui, que jo aquí corregint exàmens, preparant les classes i tu, sense estudiar ni res, per la teva bona cara. Deus voler dir pels meus bons peus. Què, te'n faig una classe? No. I menys per aquesta pasta. Però per què cobra més un futbolista que un professor amb 2 carreres i 1 doctorat? O per què cobra més el Leo ensenyant a ballar que l'Adrià ensenyant matemàtiques? El que pot fer un futbolista d'elit no hi ha gaires persones que ho sàpiguen fer i, en canvi, hi ha moltíssimes persones disposades a pagar per veure'l jugar. I encara que el professor tingui més qualificació acadèmica, no hi haurà tanta gent disposada a assistir a les classes que faci i, a més, pagar per fer-ho. De segur que hi ha persones que saben fer coses molt més complicades, més valuoses socialment i que exigeixen una formació més complexa que jugar bé a futbol. Però aquestes habilitats potser no suposaran un salari massa alt simplement perquè l'empresa que paga no ho vendrà bé ni n'ingressarà massa tampoc. En canvi, només cal pensar en els milions de persones que paguen per veure un partit de futbol o per comprar la samarreta d'un futbolista per entendre la diferència. Continua ratllat, perquè si m'has trucat per discutir, millor que ens veiem un altre dia. No. Passo de mals rotllos. T'he trucat per veure si trobes la gràcia a això. Converteix-te en el geni de l'aritmètica. Aprèn 10 acudits matemàtics en 1 hora i seràs el rei de la festa. No sé pas si molarà això dels acudits amb números.
I si... vols ser el número 1, munta un número a base de números. Tinc una altra idea, però encara és més penosa. Impossible. Algú de vosaltres li interessaria en classes de Mega Jumbo Dance? Mega què? Sembla que és el ball nou del moment. Ja veig que vosaltres sou dels clàssics. Ni flowers, oi? Ei, i si ens hi apuntem? En el moment d'entrar en el mercat laboral, ens hem de preguntar què podem oferir de diferent que ens faci més valuosos, més sol·licitats en el mercat. Segurament més i millor formació són elements clau que augmenten el valor personal.